Avui a l'entrevista ens acompanya Josep Maria Porta, nou president d'Esquerra Republicana de Catalunya a la secció d'Esplugues de Llobregat, amb qui parlarem sobre el seu nou càrrec. Benvingut, Josep Maria. Molt bona tarda. En primer lloc, ens interessa saber com afronta aquest nou repte, com se sent davant d'aquesta nova aventura. Bé, doncs molt engrescat, perquè és una etapa continuista, perquè en realitat ja formava part de l'executiva local, però amb moltes ganes de fer coses, sobretot en aquests 18 mesos que venen a sobre, que el país té molts reptes i nosaltres, des de la nostra visió, volem contribuir-hi de manera activa. En aquesta línia, com encara els objectius? Quins són els principals objectius? Poder estar present a tots els barris, sentir els veïns, quines inquietuds tenen, quines necessitats tenen, i també una mica difondre el nostre projecte, perquè de vegades sembla que és una mica desconegut, encara que Esquerra Republicana de Catalunya, pel mateix nom ja està definit què vol en el seu ideari. En aquest sentit, Josep Maria, parlàvem que una de les prioritats serà llavors estar a prop de la ciutadania, oi? Sí, exacte. Volem que l'Ajuntament sigui una institució transparent, una institució propera, i creiem que a través del nostre partit és una de les millors maneres. Tenim orelles als barris, estem oberts a les crítiques, som un partit que no som populista, nosaltres oferim solucions, però sempre intentant que siguin per tothom, no solucionar problemes concrets de gent en concret, sinó fer normes que puguin servir per tothom. No ens podem estar de preguntar-li al Josep Maria Porta com veu la possibilitat que els ciutadans tornin a ser cridats a les urnes. Home, doncs jo crec que els ciutadans estan una mica cansats de tanta convocatòria. A veure, en el cas de les eleccions del 27S eren necessàries perquè la ciutadania estava cridada a pronunciar-se sobre el futur de Catalunya i, evidentment, el 20 de desembre per triar el govern de l'Estat, doncs també la gent sí que va haver una gran participació i en aquest cas el problema no és la veu de la gent, sinó que els partits que hi ha a Madrid són incapaços de posar-se d'acord i l'únic tema en què no es posen d'acord precisament és Catalunya. Entenc llavors que a nivell comarcal tindrà certa afectació, és evident, tornant a les urnes, tornar a mobilitzar-se. Com creu que això pot afectar-nos aquí al Baix Llobregat i també a Esplugues? Home, al Baix Llobregat som una comarca que estem al cinturó roig, que se li diu, de Barcelona. Llavors és on realment es decideixen on hi ha els canvis de colors més espectaculars. A les municipals hi va haver uns colors concrets que van ressaltar més, després el partit més votat a les estatals va ser un altre. Pot passar qualsevol cosa. També depèn de la motivació de la gent i de qui pensi el ciutadà que pot solucionar millor els seus problemes. Sobre el paper d'Esquerra en concret, no només a nivell local i comarcal, sinó també general i estatal, com valora l'evolució que hem tingut en aquestes últimes grans cites electorals que hem tingut? Home, doncs positivament, tenint en compte que la coalició Junts pel Sí va ser la guanyadora a les eleccions del 27S, i que no només va ser la coalició guanyadora, sinó que estem a govern i estem desenvolupant polítiques, estem seguint el full de ruta tal com està definit, amb alguna dificultat perquè no ens regalen res, però en tot cas a nivell de Catalunya estem avançant cap on volem. A nivell estatal, el nostre paper és ser una oposició constructiva. El que passa és que, com que no som cridats a participar en les grans decisions de l'Estat, doncs nosaltres, ja ho va dir el Joan Tardà, que estem que facin el que puguin, però nosaltres marxem. Sí, una mica a nivell general i per tancar, cap on creu Josep Maria Porta que s'ha d'encaminar aquest partit i quin ha de ser més o menys a nivell global l'acció i el recorregut que ha de fer Esquerra Republicana de Catalunya? Home, Esquerra Republicana jo crec que dintre del que cap no ha canviat massa el seu tarannà tant des de la seva fundació com en l'exili com en la democràcia, o sigui, amb la restauració de la democràcia, perquè, tal com diu les sigles, Esquerra Republicana de Catalunya, som d'esquerres,
som un partit que volem el progrés social, som republicans. Republicans no només vol dir que no vulguem la monarquia, vol dir tenir uns valors que emanen, com si diguéssim, de la Revolució Francesa, així a grans trets, i que és de Catalunya, i que en aquest aspecte sempre ens hem definit per un major autogovern i fins fa 4 dies era l'únic partit independentista amb representació parlamentària. Ara, afortunadament, sembla que tota la resta de partits es van apropant a les posicions que tenia Esquerra des de feia temps. Nosaltres no hem canviat, evidentment ens hem d'adaptar als nous temps, però dintre del cap ens mantenim amb els nostres principis. Doncs feina per endavant. Moltíssimes gràcies, Josep Maria, per aquesta estoneta. Nosaltres continuem amb el bloc d'esports. Continua l'informatiu.